El paper de la dona a la indústria de la ceràmica. El bressol de la ceràmica. Així era coneguda Manises en l'època d'esplendor d'una indústria que ha marcat durant centenars d'anys a la nostra ciutat. Aquell bressol no haguera sigut possible sense el paper actiu i determinant de la dona. Milers de manisers, veïns de poblacions pròximes i fins i tot immigrants d'altres províncies es van instal·lar a la nostra ciutat atrets pel pròsper negoci de la ceràmica. In spite of these comforting sounds you make, I don't feel alright because you make promises that you break. Moltes eren les tasques i oficis al voltant d'aquesta indústria que mantenien processos basats en la mà d'obra d'homes i dones. It's hard to make sense. Feels as if I'm sensing you through. Més del 70% de les empreses de Manises eren familiars, la qual cosa convertia a la dona en protagonista indiscutible de la producció. Les dones treballaven en el pintador, treballaven a casa fent flors o repassant, i a més també es cuidava dels fills, de les tasques domèstiques, de la costura, la cuina. Milers de dones de Manises van aprendre l'ofici de ceramista de les seues iaies i les seues mares, veient dia a dia el treball que es realitzava en les cases fins a caure el sol. Per la seva part, l'Escola de Ceràmica va ajudar a normalitzar la professió. Moltes dones van estudiar l'ofici i van treballar en les fàbriques, aportant el seu coneixement i creativitat a la indústria. Centenars són els noms de dona que es podrien destacar al llarg de les dècades que la ceràmica va ser la indústria majoritària a Manises. Es pretén donar visibilitat a totes les dones anònimes que amb el seu caràcter i dedicació van construir les bases de la indústria de la ceràmica a la nostra ciutat. Dones que d'una forma o d'una altra han estat vinculades a la ceràmica. No hi ha paraules per a expressar el gran treball que durant dècades han fet i continuen fent en este art tan nostre. Carmen Carpintero Mora, empresària, emprenedora i pionera per al seu temps. Aterra amb el seu pare en una avioneta el dia 6 de novembre de 1932, dies abans de la inauguració de l'aeroport de Manises.
És padrina de la bandera republicana. Amb 23 anys, a la mort del seu pare, es farà càrrec del xicote negoci. Va estudiar comptabilitat. Va muntar 2 fàbriques safarets en decaolí a Villar del Arzobispo, un safareig d'arenes caoliníferes en Cetina, a Saragossa. Va ser cofundadora de la Societat Espanyola de Ceràmica i Vidre. Al desembre del 1972 va fusionar la seva empresa amb la de don Rafael Vila, formant Vícar S.A. Li donem les gràcies a Carmen Carpintero. Gràcies de tot cor.